l'Ajuntament me va plantejar fa el mes de maig, crec que era, no? La possibilitat de treure l'obra meua dispersa sobre el poble, que s'havia publicat en 1.000 llocs al llarg de més de 40 anys, i el que han fet ha sigut recuperar tot aquest material. El més recent era fàcil perquè el teníem guardat a l'ordenador, però l'antic ha hagut que picar-lo de nou o passar-lo en OCR per recuperar els caràcters. Després, els criteris d'edició, ha hagut que revisar molts dels articles per donar-li una unificació a tot el llibre, i el bo és que ara en un llibre és molt fàcil el consultar i accedir a aquesta informació que de l'altra manera estava dispersa i perduda, no? A part de lo que és història, n'hi ha un gran apartat dedicat a tot el que és la vida popular, l'etnologia, a les festes del poble, i després n'hi ha un xicotet apartat dedicat a la toponímia tant rural del terme com la urbana, els carrers del poble i com era el poble en èpoques passades. N'hi ha un estudi que fa una reconstrucció urbana de com era el poble en el segle XVIII a mitjans, casa per casa, i qui vivia en cada una d'elles. I després també, al passar tants anys i la metodologia històrica, els coneixements que tenia, avui molts articles diria, jo no es faria d'esta manera, es faria d'una altra, però el que havia que fer era replegar el que havia i plasmar-ho. I entonces ho han plasmat en este llibre, són 2 volums, quasi 1.000 planes, i ahí ho posem a l'abast de tot el món dels aldeiers i aldeieres.